I quan algú vos diu que no entén per què sou del Partit Popular, què us contesteu? I ara vos dic, no entenc per què sou del Partit Popular. Què me contestaríeu? No sé el cas, però... Contestaríem, pues, que es una conversación donde pues, son les nostres ideals, els nostres valors que depenen d'aquest partit. En teoria hi ha dos partits més grans, són els únics que poden arribar a governar, pues nos agrada o no, la manera de pensar d'un o l'altre, ens hem d'arrimar més a un o l'altre. Què podeu fer vosaltres des de la vostra moció de joves a partir del dissabte membres de les noves generacions del Partit Popular que dels joves de Morella i de les joves de la Pues nosotros tenemos pensat conferències de temes professionals de qualitat i coses així i intentar fer algun acte perquè ara algun acte pues, com una festa o un concert de moda que queda a Morella concert així pues los que diguérem no hi ha ninguno, no sé, són a les manetes que no porten res interessant nosaltres intentem a veure si mobilitzar alguna cosa per intentar portar coses així noves a Morella. I a part també m'agradaria, ell ho ha dit, de buscar algun tipus de conferència o algo, per actes culturals, no com els que porta el Consell de la Joventut, com l'Associació Morella Jove, que a lo millor per l'altre dia van portar un tema i esto que no sé com portant, no sé si l'han portat el costat. Però és un tema important i claro que ens importa a joves, és un problema pues, que estan mal mirats, a lo millor encara sigui pitjor ser homosexual a Morella que ser del PP. Però nosaltres creiem que no és un problema que afecta a la majoria de joves i per això les conferències després tenen l'assistència pública que tenen, que pot ser bastant reduïda. Nosaltres pensem que hauríem de portar uns programes culturals com el Consell de la Joventut que foren més interessants per tota la joventut i que la joventut s'ensenyera atraguda per això i que anés a la ciutat. Per això nosaltres, si no podem dins del Consell, portar nosaltres els nostres recursos limitats que aportaran els afiliats i intentar portar primeres fases de cada tema que importa el joc. També ens agradaria poder portar algun dia algun locutor de la Copa. Voleu sorprendre a Federico? Federico, César Vidal, Nacho Villa, com pasamos de puestos a algún teatro, pues porten tot el programa, toda la programació d'un dia de la Copa. Que no morir, a tota la comarca. Quants en sou? Pues jo diria que entre afiliats i simpatitzants i això en seríem uns 50 o per ahí. Ara vos estarà sentint gent. Gent que està d'acord en els vostres objectius, en els vostres ideals, en les vostres idees. I a lo millor de veure que hi ha un grup de joves a Morella que no s'amaguen, no amaguen les seues idees, les mostren obertament i volen compartir-les amb els de treballar, se fan l'ànim. A mi, el primer que m'agradaria dir és que aquesta associació no està tancada per les Pals de Morell. Això és extramuros. Que si vulgui vindre a la comarca, que pot vindre, que encara que siguem les noves generacions del Partit Popular de Morella, nosaltres els agarrarem a tots. Els de Forcall, els de Cintorra, els de Villores, els de Villafranca. I tu, he parlat amb gent de Villafranca i m'ho han dit que on m'he d'apuntar, que no sé què. Jo sols diria que parlen nosaltres o que contacten nosaltres. I subscrivamos a vosaltres i donar el nostre número poden contactar i anar a aquest dissabte a l'acte i si volen afiliar que s'afilien també hi haurà un dinar, si volen vindre a dinar que no ho diguin jo dic la nota també no són que pot afiliar, que no que és gratuït, que no té que pagar res i que si s'obre i se pot treballar tots que tinguin un futur millor per als joves de Morella. Jo crec que el problema de Morella està generalitzat a tota la comarca, que els principals problemes tenen tots igual i que el que estaria és poder fer una associació comarcal, que és el que ens hauria agradat a nosaltres.
però des de Castelló pues, no ens van indicar perquè hi havia problemes en altres comarques, perquè també voldrien, i el seu plan era fer una vaccinació a cada poble de la comarca, que és nosaltres ho veiem un poc difícil. Per això ens agradaria dir que si algú se vol afiliar, no estaria afiliat amb la generació de Moria, estaria afiliat amb la generació de Castelló. Per tant, no seria res de muy de manera que mos fem. Pues ja, pues pa lo últim, digueu-li a la gent el dissabte a partir de quina hora on estareu i en qui, perquè tot el que vulgui lliurement, sense cap tipus de por, que vaig a poder. Pues serà el pròxim dissabte a les 12:30 del matí, antes de Carnaval de Morella, i serà a la seu del PP, que està al carrer Pare Ramon Querol, número 32. Que tinc molta sort, chicos. Moltes gràcies. Que molt d'ànimo. I moltes gràcies per la invitació. Una vez por cada vez que Dios no sé rezar, no sé rezar, solo con mi corazón.